Carmelo Paniagua, president de la Federació Espanyola de Patinatge, i Luis Sénica, president de la Federació Portuguesa de Patinatge, han sortit escollits com a chairman de l'Hockey Patins Mundial i com a president de la World Skate Europa, respectivament. Els resultats del Congrés Electiu de la World Skate així ho van dictaminar i des de l'ECA valoren positivament la resolució dels comicis, ja que entenen que Paniagua i Sénica s'obriran al diàleg. De fet, Paniagua ja es va posicionar públicament a favor dels clubs en la prèvia de la Supercopa d'Espanya d'Hockey. Querer hacer una competición profesional, una competición atractiva, una competición que enriquece al hockey sobre patines fundamentalmente, es importantísima para que este deporte avance. Si no lo cambiamos, este deporte se morirá. I tot sembla indicar que els 12 clubs de l'ECA, entre els quals hi milita el Reus Deportiu Virgínies, podrien iniciar una competició a partir del 15 de gener. Les dues persones que estan més a prop dels clubs i de l'ECA són aquestes dues. Per tant, hem de ser molt optimistes i espero que el 15... hi hagi el tret de sortida de la competició europea. Són els 12 clubs més importants a nivell europeu, 5 portuguesos, 5 espanyols, Forti de Marmi i Sant Omer, i a partir d'aquí jo crec que pot ser un espectacle brutal. Tot plegat mentre està en marxa la Lliga Europea més descafeïnada de la història amb només 8 equips en competició. El Ticino, el Lodi i el Sarzana italians, el Tomar i el Bologna portuguesos, el Coutras i la Vendem francesos i el Diesbach suís.